Us presentem una de les grans novetats de la temporada d'hivern 2020-2021. Es tracta de la nova col·lecció de Uin, la nova col·lecció de calçat, Uin, que vol dir Un Legior Nature. Una marca italiana que introdueix aquest nou calçat, és un calçat fet tot de teixit, teixit més tupit, que evita l'entrada de l'aigua i que alhora és un teixit hidròfob, reciclable, i després també incorpora una plantilla de canya de sucre que li aporta una rigidesa a la torsió. A més, li afegeixen aquesta mitja sola d'Eva, que li dona una comoditat impressionant, i una sola que acompanya el peu al caminar. És un calçat, com us deia, ecològic, molt lleuger, 200 grams, i molt còmode, que el podrem utilitzar en el nostre dia a dia i sobretot com a calçat de descans per després d'esquiar o de llargues caminades. I després una cosa molt important, com que està fet de teixit, doncs també el podreu rentar a la lavadora a 30 graus.